contractar 3.800 professionals fins a l'any 2022, la meitat dels quals s'incorporaran abans d'acabar aquest any, tot amb una millora pressupostària que arribarà d'aquí a dos anys als 127 milions d'euros. Aquest és el principal objectiu del pla de reforç de l'atenció primària que ha presentat aquest divendres el govern català, que veu en aquesta la principal porta d'entrada al servei assistencial. Amb aquest nou pla es vol reforçar una atenció primària que s'enfrontarà a nombrosos reptes amb la crisi de la Covid-19, entre aquests la realització massiva de proves PCR, cribratges, identificació de contactes, seguiment de casos asimptomàtics o la gestió d'incapacitats temporals i quarantenes. Un nou pla que vol anar més enllà de la pandèmia i afrontar els canvis estructurals necessaris en aquest servei, que l'any passat va augmentar un 5% la seva activitat, arribant als 50 milions de visites anuals. Si bé és cert que incorporem professionals de forma conjuntural per atendre les necessitats de resposta a la Covid, hi ha una part important de professionals que s'incorporaran de forma estructural per donar continuïtat a aquesta necessitat de reforçar la plantilla de professionals assistencials i el model de treball que aquest pla impulsa. Una atenció primària que a partir del dia 14 ha de tenir un paper fonamental en el retorn a les escoles, tant en funcions de vigilància als mateixos centres com per l'objectiu d'aconseguir dur a terme fins a 500.000 proves PCR a la comunitat educativa. Aquest engranatge escola-atenció primària, no? I després partint, no?, del que digui vigilància epidemiològica respecte al que pugui passar en un centre, però sobretot la referència de l'escola amb la referència d'atenció primària és cabdal. Fa molts anys que treballem salut i escola, que tenim programes conjunts i al final això i el que conté aquest pla no és més que enfortir tota aquella feina que ja s'estava fent. El pla, que ja estava programat abans de la pandèmia, però que aquesta ha accelerat i eixamplat, també preveu inversions en la creació de nous espais als mateixos centres d'atenció primària i una nova aposta per la inversió tecnològica en els mateixos.